tenim una divergència molt important. Hi ha algú que està plantejant, jo crec que de manera intencionadament equivocada, que només amb una reforma del mercat de treball per si sola es generarà ocupació. I nosaltres neguem la major. Aquest país no es genera ocupació perquè no hi ha consum, perquè el poder adquisitiu dels treballadors i les treballadores, dels pensionistes i en general del país que consumeix un dia sí un altre també, doncs ha baixat, i en aquest sentit el crèdit és un altre dels elements claus per poder generar ocupació. A partir d'aquí, les converses amb la COE doncs, estan en un punt bastant similar al que estaven fa 3-4 mesos. És a dir, d'una banda tenim alguns temes que hem acordat i que sembla que ara doncs, els podrem visualitzar com a acords, per tant que el govern els rebrà com a acords entre les parts. Hi ha uns altres temes que hi estem d'acord amb que haurien de ser resolts per les parts, pels sindicats i per la patronal, fonamentalment els temes de la negociació que afecta la negociació col·lectiva. Jo crec que aquesta és una qüestió que no és menor, que el govern sàpiga que hi ha algunes coses que nosaltres creiem que hem de continuar negociant i que hem d'acordar perquè és la manera de que finalment els seus efectes siguin positius i productius sobre les empreses del nostre país. Hi ha algunes qüestions en les que no hem tingut acord. I no hem tingut acord, i s'ha de dir clarament, no pel contracte únic ni per romansos d'aquest tipus, no hem tingut acord perquè la COE vol abaratir el preu de l'acomiadament i vol baixar de 45 dies a 20 dies, en el cas dels despidos per raons disciplinàries, i vol baixar de 20 dies a 12 dies en el cas dels acomiadaments per raons objectives. Com que nosaltres no creiem que això generi ocupació, és obvi doncs, que no podíem estar per la matèria. I des d'aquest punt de vista s'ha de reconèixer que hem fet un esforç molt important en els últims temps les organitzacions sindicals amb propostes que fins i tot doncs, podien xocar des del punt de vista de l'opinió pública. Però nosaltres creiem i creiem que és millor acordar encara que sigui a costa de que nosaltres tinguéssim d'explicar molt a fons a la gent perquè ho hem fet que deixar el govern davant de el que jo crec que d'una altra banda és un desig de la COE, que és que tingui de tirar pel carrer del mig. A mi, jo he dit clarament també, no m'agraden, ni m'agradaven abans ni m'agraden ara les dates tancades. Això de dir tal dia s'acaba el pla si hem d'arribar a un acord, jo crec que no és una bona política perquè en el fons doncs, aquesta pressió finalment es torna contra l'acord i jo crec que en part això aquests dies també ha passat. Per tant, sense drames, el que em fa l'efecte és que seria bo que amb el govern aquesta setmana la poguessin aprofitar per veure doncs, que si ha de decidir alguna cosa no siguin estridències que no ens portin enlloc i que al contrari generin més conflictivitat al país i d'una altra banda doncs, de veure quines són les polítiques realment reactivadores de l'economia per generar ocupació que el govern està disposat a posar en marxa. Perquè des de que parlem de la reforma del mercat de treball, ni el govern de la Generalitat ni el govern de l'Estat doncs han donat ni un sol pas endavant per realment generar polítiques actives per crear ocupació. Cap ni un. A mi m'agradaria, doncs, per tant, veure que hi ha plaços tancats en relació a obrir l'aixeta del crèdit, que no hi ha plaços tancats, es diu que aquestes són les prioritats, però potser que es posin data de fins a on arribaran, o quines són les dates concretes que tenen doncs, per ajudar els emprenedors a que puguin posar en marxa els seus negocis, o els autònoms, etc etc etc. Per tant, crec que seria millor que aquesta pressió se la fiqués el propi govern en relació a les coses que depenen més d'ells que d'una mesa tripartita com en aquest cas.